això, Guapo. Vale. Què va? Va, número 1. Per què creu que serveix el seu cinema, les seves pel·lícules? A mi em serveixen per tota la meva... Les pel·lícules que he fet, totes han sigut perquè o les feia o moria. Vull dir, tenia ganes d'explicar històries i no hi ha res de mal en explicar històries, no? Sigui una comèdia, sigui un drama, sigui un documental, sigui una ficció, no? Però sempre hi ha el plaer d'explicar una història. Sí, 25 he fet, que són moltes. I un cop les he fetes i ja les he acabades, doncs serveixen per explicar-te a la gent. De fet, les meves pel·lícules, que s'han vist molt pel món, doncs qualsevol persona que vingui a qualsevol lloc del món a veure una pel·lícula meva, en el fons, et regala 1 hora i mitja o 2 hores a la seva vida. No? I jo intento que allà doncs, hi hagi el meu plaer que els hi serveixi per alguna cosa. I sembla ser que serveix. Amb quina de les seves pel·lícules s'ho ha passat millor enllà? La millor serà la que faré l'any que ve. I millor que l'any que ve serà la de l'altre any. Vull dir, les pel·lícules s'han de fer, i que veiem tot, hi ha gent que fa gena i d'això, jo no, vull dir, faig un altre tipus de cine, no? Però les pel·lícules hi has de posar esperit. I l'esperit que no falti. Sempre has de mirar endavant a la vida, no? I veure què se t'acut. Que se t'acut que a tu et serveixi i en primer lloc que et serveixi a tu per explicar-li. Hi ha tantes coses per explicar, perquè mires, vas pel carrer, olores, pam, la teva llengua, la teva cultura, la teva identitat, que hi ha la teva veritat, no? Aleshores, projectar aquesta veritat. Alguna vegada li han censurat alguna part d'aquestes? De cine no, però de teatre molt. Jo vinc de les trinxeres del franquisme i us podia ensenyar els meus arxius amb censurado i problemes que he tingut a la meva vida, amb querellats de Fuerza Nueva i tot plegat una vegada. Fa 49 anys que jo treballo en el món de l'espectacle, Quanta conya. He fet 23 espectacles de teatre i 25 pel·lícules. Pel·lícules no m'han censurat res perquè la primera que vaig fer, que encara existia la censura, aquell any mateix, pel novembre, van abolir la censura, que va ser el 77. Per això la pel·lícula està legalitzada el 78. Ara, amb un teatre, el que vulguis. Si el dia que venia el censor, l'assaig general, li fèiem una altra funció. Però, bueno, després, problemes en Fuerza Nueva. Una vegada em van fer un article de les fiestes de la Mercè entre blasfèmies i marxismo. Hi havia una foto del Joan Ribé i una altra meva i posaven coses ya se atreven ya que tienen la fuerza naval soviética en el Mediterráneo que los apoya. És divertit, no? Però bueno, la vida és divertida, depèn de com t'ho prenguis. Quin premi experiència més dels que has rebut? Hòstia, és que en tinc tants que ja no me'n recordo. El millor premi és salut i feina. El millor premi és poder... I mira que en tinc, premis a tot arreu. No sé, mireu del meu web, als Estats Units, a Europa, al Japó, jo què sé, a Sud-amèrica, on vulguis. En tinc molts. A Espanya soc excelentíssimo senyor, que tinc la... No ho tinc aquí, ho tinc en una altra banda. Tinc la medalla a proposta del Ministeri de Cultura, passat pel Consell de Ministres i publicat al BOE. Em van donar la medalla al mérito de las bellas artes en su categoria de oro. I després resulta que el rei va i te la dona i és una cosa de llautó, un banyet d'or, per una merda, marca Espanya. No per merda, sinó perquè és una coca quica i d'això. Al cap de pocs dies em van donar un ajuntament comunista, que el de Bunyol, la tomatina d'or, que una cosa petiteta així, i era d'or. O sigui, els comunistes tenien més veritat que la reialesa borbònica, però clar, els catalans dels borbons hi tenim una bona experiència, no? O també tinc la creu de Sant Jordi i tinc moltes coses.
De tot això en fotrem un bon tros a l'olla. El més important és tirar endavant a la vida. Sempre ho he pensat. Què més? En què l'ajuda el teatre a l'hora de fer cinema i en què el cinema a l'hora de fer teatre? Bueno, jo després de tota la vida volia fer cine, tenia el cine al cap, no? I em vaig apalancar molts anys fent teatre i un dia vaig dir, perquè pur que estàs fent de la teva vida, no? I aleshores vaig fer un exercici que va ser a Canya i des d'aleshores ja només faig cine perquè és el que m'agradava, collons, vull dir, si només viu una vegada val la pena fer el que t'agradi a la vida. Val a dir que el teatre m'ha ajudat molt amb el cinema, m'ha ajudat amb dues coses. Una, que és la disciplina del text, és molt important, que és un discurs una mica llarg, i després el saber tractar amb els actors, que l'actor és a través d'aquí, tu t'expliques, però són tècniques diferents, etc, però hi ha una qüestió de saber-ho, bueno, depèn, no? Tot s'aprèn a la vida. Jo quan vaig començar no sabia res. I ara potser encara menys. Què opina del cinema actual? El cinema és molt ample, el cinema n'hi ha de tota mena, no? I a més tothom hi cap, no? El gran de tiros i de fantasmes i d'això. A mi m'agraden les pel·lícules amb continguts. Jo vaig néixer adorant la tradició creativa del gran cinema americà i em moriria cagant-me amb el que fan els americans ara. Mira si és diferent. Bé, no, hi ha gent que fa coses interessants, no sempre, perquè no hi ha genis, no n'hi ha, no? Però hi ha gent que fa coses molt maques, molt interessants, i hi ha d'altres que, bueno, vull dir que voldria més que es quedessin a casa si no tenen res que dir. Què més? Ha canviat molt la manera de fer cinema abans a la d'ara i les preferències dels cinèfils? Ui, això és una pregunta molt complicada. Ha canviat? No. No. Bàsicament el que ha canviat és que abans el cine es feia en negatiu de 35 i ara es pot fer en digital i és fantàstic. Jo soc gran amant del digital perquè canvia els suports, però en el fons el que no canvia és la necessitat d'explicar una història. Vull dir, depèn de com l'expliquis, primer acte, segon acte i tercer acte, plantejament d'ús desenllaç o bé que ho barregis tot. Però bàsicament la narrativa cinematogràfica no canvia. De fet està tot inventada. Tu mires les pel·lícules del cine mut i ahí és tot en allà. No? El que ha canviat és el sistema, el format que utilitzes. Que jo adoro el digital, aquesta història que diuen que si el digital és una meravella. I després la segona, el dels cinèfils, no? Sí. Ara, això jo soc molt cinèfil, m'agrada molt el cine. És que a sobre tinc la sort que no únicament em dedico a una feina que m'agrada molt, sinó que m'agrada la feina, no? I m'agrada veure la feina dels altres i veure-ho i tot plegat. I m'agrada molt que m'agradin les coses, perquè quan no m'agraden m'avorreixo molt. Què més? Què cal fer per solucionar la pirateria? Hòstia, aquesta és la més bona pregunta que m'has fet, perquè és un desastre, ja, de que visquem en un estat que sigui el més pirata d'Europa, no? Perquè estan acostumant a la gent a que la teva feina no val res, no? I a veure-la malament. El cine s'ha de veure el cine, la màgia, el rit en el cine, ja s'apaguen les llums, bones butaques, bona projecció. No, i veure-ho, perquè és un espectacle únic, a més és l'espectacle des que es va inventar fa 100 i pico d'anys, doncs és l'espectacle que ha caracteritzat les nostres vides. Tothom estem marcats pel cine d'una manera o una altra. Però ara els nens neixen amb un dit així, per veure'l aquí. Això no és cine. Això es pensa que ho veuen i no, per veure'l amb una tauleta. El cine s'ha de veure el cine. I el que s'hauria d'arreglar, el que haurien d'arreglar aquesta gent és el tema del pirateig. Perquè a França, quan et descarregues 4 pel·lícules a la quarta piratejada perds la connexió amb internet.
no? O d'altres països s'hi han posat seriosament, però com que aquest estat al que estem no es va posar seriosament en res, ni amb el cinema, ni amb la cultura en general, ni amb... Què? La música, pirateria. Bueno, pirateria, però més pirates em sembla amb el que estan fent amb les dones, amb el que estan fent amb l'educació, amb el que estan fent amb la sanitat, amb el que estan fent amb la seguretat. A més, vivim en un estat que només té diners per el que els interessa. Ahir mateix van fer la desfilada aquesta del Dia de la Raça, com es deia quan jo era petit. 800.000 euros va costar la desfilada, diuen, però sense comptar el que van costar els avions. Aleshores no tenen diners, estan desmuntant l'hospital aquest que aquesta pobra pàjara de Madrid s'ha encomanat de la bola, no? És tremendo. És que tot és... Qui s'hi vulgui quedar deu ser masoquista. Què més? Quins són els seus actors preferits a nivell internacional i estatal? Els que ho fan bé. Perquè tu moltes vegades vas a veure pel·lícules amb actors meravellosos, no d'ara, tota la història del cinema, i veus que estan perduts dintre del pla, perquè el paper no els hi va, no els hi han explicat, està mal explicat, no ho sé. Els que ho fan bé, i els hi va el paper. A vegades et trobes actors absolutament desconeguts que dius, hòstia, que bons que són. A vegades amb grans actors. Sir Laurence Olivier ha fet pel·lícules espantoses. Però també la gent ha menjar, saps? Això, primer és la teca, després la moral, que deia Albert Albrecht. Quina aventura li queda per viure? Totes les que pugui viure, perquè ja n'he passat unes quantes. He viscut molt. Doncs ja està, moltíssimes gràcies. Perfecte. Ja podem posar la pa.